També es disputa aquests dies el Raid d'Aran, molt afectat fins ara per la forta calor que ja s'ha cobrat les primeres víctimes. La prova de ràfting era un dels desafiaments més atractius d'aquesta competició. Els 14 quilòmetres que separen Llavorsí i Rialp, a través de la Noguera Pallaresa, configuren la ruta més clàssica del Pallars, que té 50 quilòmetres navegables. Aquest és un dels millors trams d'Europa, tant pel ràfting com pel caiac. En la classificació, el Vallfosca és líder amb 153 punts, seguit pels francesos Ici Absolu i Team FMR. En la categoria d'aventura, el lideratge és del francès Haut Languedoc, però amb l'Illa de Rodes a una distància prudencial de 10 punts.